Les darreres accions del Marroc contra activistes espanyols dins dels territoris ocupats del Sàhara i la resposta del govern estatal indigna les associacions pro-Sàhara. Demà se celebrarà la tradicional manifestació pel poble sarauí que sortirà de la plaça d'Espanya de Palma i participaran els nins sarauís de vacances en pau i s'aprofitarà per denunciar el que consideren violència indiscriminada del Marroc. Els col·lectius que donen suport a la lluita del poble sarauí no s'esperaven una reacció tan violenta de la policia marroquina contra els 14 activistes de Canàries que es manifestaren aquest cap de setmana a la Llum. També critiquen la condescendència del govern espanyol. Volem denunciar des d'aquí l'actitud covarda, indigna i vergonyosa del govern espanyol que, lluny de donar suport als seus conciutadans, ha donat per bones les increïbles explicacions del Regne del Marroc. Això ho pagaran ben car perquè la societat espanyola no és beneita i se n'ha adonat. Nosaltres, desgraciadament, vàrem viure una dictadura i sabem com funcionen les dictadures. Segons Amics del Poble Sarauí, és una mostra més del canvi radical i repressor que ha fet enguany el govern marroquí enfront de l'eterna lluita per la independència. Creuen que el procés ha quedat en un punt mort i que la posició ambigua del govern espanyol no ajuda gens. El Front Polisari considera que l'Estat s'està decantant per l'única opció proposada pel Marroc de crear una autonomia. El govern actual, sobretot, de Zapatero, de Moratino, sobretot, estan un poquit cerca de la posició de Marruecos, de l'autonomia. I ells saben perfectament que Marruecos no té l'autonomia, perquè és una monarquia absoluta, no és una monarquia parlamentària. Es un estado donde el rey encima de todo puede darte hoy una autonomía y mañana puede quitarla. Serà demà quan petits i grans mallorquins i sarauís sortin al carrer a cridar per enèsima vegada «Volem un Sàhara lliure ja».